Finalment, tot apunta que el govern podria tirar endavant el seu projecte d'ordenances fiscals per l'any que ve perquè els socialistes han aconseguit el suport d'Esquerra Més i l'abstenció del Partit Demòcrata. En canvi, Terrassa en Comú, Ciutadans, la CUP i el Partit Popular han anunciat el seu vot en contra. Aquest és el posicionament que han manifestat els grups en la darrera reunió abans del ple extraordinari del proper dimarts. Està per veure encara quin serà el posicionament respecte als pressupostos del 2019. A la trobada d'avui només s'ha votat l'aval al dictamen al ple. PP i CUP han votat en contra, mentre que la resta s'ha abstingut. L'augment de la taxa de residus ha estat un dels punts clau de la negociació sobre les ordenances, un increment que la majoria de partits no comparteix, però que el govern ha defensat, no només per la necessitat de destinar més recursos a la neteja, sinó com a missatge pedagògic per la ciutadania sobre el cost que comporta la gestió. L'alcalde ha anunciat que en lloc del 6 seria del 5% en el cas dels habitatges i que aquesta pujada suposa un augment mitjà de 6 euros en el rebut. Terrassa en Comú ha lamentat que el govern no hagi accedit a cap de les propostes que els van plantejar per evitar incrementar la pressió fiscal i només hagi fet un canvi en el projecte d'ordenances que, segons els comuns, no queda argumentat. La CUP ha denunciat que no ha rebut cap resposta del govern a les seves aportacions i ha insistit en la necessitat d'avançar cap a unes ordenances més progressives perquè pagui qui més té. Esquerra Més ha explicat que votarà a favor per una qüestió d'aritmètica i perquè continuar un any més amb ordenances prorrogades perjudicaria la ciutat. Els republicans han aconseguit el compromís del govern de replantejar la taxa de residus més endavant. Ciutadans ha argumentat el seu no per considerar que el govern no ha entès la reprovació que la resta de grups li van fer en el ple sobre neteja. No comparteix una nova pujada de taxes i impostos i aposta per la contenció fiscal i la millora de l'eficiència. En una línia similar s'ha expressat el Partit Popular que no està d'acord en demanar més diners a la ciutadania, incrementant així la pressió fiscal. Pel que fa a l'abstenció del Partit Demòcrata, han explicat que, tot i tenir una altra visió sobre les ordenances, el seu és un posicionament instrumental que prenen per responsabilitat després d'haver estat al govern i haver aprovat el seu pla de mandat. El Consorci de la Zona Franca de Barcelona i la ITAT posen en marxa un nou laboratori d'alta tecnologia per la indústria 4.0 i la incubació de projectes 3D. Es diu The Factory i n'han fet la presentació pública aquest dimarts a les instal·lacions del Centre Tecnològic a Terrassa. El projecte vol aglutinar indústria, coneixement, tecnologia i societat amb l'objectiu d'agilitzar la transformació digital de les empreses a l'àrea de Barcelona. The Factory es vol convertir en el centre de referència d'Europa del talent en tecnologia 3D i atraure emprenedors i empreses que apostin per la industrialització 4.0. És evident que sentim a parlar que la robòtica, que les noves tecnologies, etc., destruiran molts llocs de treball, que són llocs de treball del segle XX, però en crearan de nous. I per tant, nosaltres, des del sector públic i en col·laboració amb el sector privat, hem de preveure aquests nous escenaris, aquestes noves oportunitats, perquè tothom hi pugui accedir. I per tant, penso que nosaltres estem en un lloc especialment privilegiat des del punt de vista físic, però també des del punt de vista intel·lectual i d'innovació per tirar endavant tot això. Realment el repte que ens estem trobant ara ja ens ha superat tecnològicament. Els territoris, les empreses, els equips es diferenciaran per la capacitat que tindrà el líder de prendre les decisions més encertades possibles. Els que estem aquí ja disposem del coneixement per prendre les decisions, perquè és només un tema d'ubicar-se, de dir, escolti, on estic i com puc visualitzar el que em pot passar? Com puc preparar-me perquè l'onada de transformació sigui una oportunitat i com puc formar la meva gent perquè en aquesta situació vegi molt més l'oportunitat que l'amenaça. La iniciativa inclou 600 metres quadrats d'espai per la impressió 3D, zones de treball conjunt, espais de formació, sales de reunions i oficines privades. A més, aquesta incubadora d'alta tecnologia té previst la creació d'un centenar d'empreses en 5 anys. Per fer-ho possible, la Zona Franca acollirà el 2019 un primer espai de 17.000 metres quadrats que en un futur s'ampliarà fins a superar els 72.000. Gracias.
En el que portem d'any, 81 dones han estat assassinades a l'estat espanyol. Només es consideren violència masclista 43. Les assassinades per les seves parelles o exparelles, 6 d'elles a Catalunya. Les mortes són la punta de l'iceberg, perquè moltes més pateixen maltractaments. L'Organització Mundial de la Salut diu que una de cada 3 ha experimentat algun tipus de violència física o sexual al llarg de la seva vida. Per això, commemorar el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència vers les Dones, és necessari. Continua sent una xacra molt, molt important a la nostra societat, que de ben segur que si això tingués una causa diferent, estaria molt més, tindria una visibilitat, lamentablement, molt més gran. El Servei de Polítiques de Gènere, amb la col·laboració de la Comissió del 8 de març, acaba de presentar la campanya de comunicació i el programa d'activitats per aquest 2018. La imatge és, en aquesta ocasió, el hashtag Ni Una Més. La imatge de la campanya d'este any, hemos querido incorporar el hashtag Ni Una Més, con el objetivo de llegar también a la población más joven que utiliza las redes sociales, para que puedan adherirse a través de publicación de fotos a nostra campanya. Una pulsera lila amb el mateix hashtag identificarà tota la ciutadania que s'adhereixi a la lluita contra les violències masclistes. El programa està format per 36 activitats dividides en 3 blocs: accions de sensibilització, jornades formatives per a professionals i de denúncia social. Estan organitzades per polítiques de gènere i altres serveis de l'Ajuntament, grups de dones, partits polítics i sindicats, i es portaran a terme els 7 districtes i durant tot el mes de novembre. Coincidint amb la presentació dels actes i de la campanya de comunicació, el Servei Municipal d'Informació i Atenció a les Dones ha donat a conèixer que ha atès 750 entre els mesos de gener i setembre, 4 menys que l'any passat. El 48% està en situació de violència masclista, però les denúncies han baixat. Avançar en la coordinació. Ja està en marxa una nova campanya de vacunació contra la grip. En aquesta ocasió, el Departament de Salut vol augmentar la taxa de cobertura entre els professionals sanitaris, personal mèdic d'infermeria i treballadors socials i també administratius, neteja i manteniment. L'any passat, només el 23% d'aquests 90.000 treballadors de tot Catalunya es van vacunar. L'objectiu és arribar al 40%. Durant el matí de la primera jornada, 47 treballadors de Mutua Terrassa ja ho han fet. Per què s'han de vacunar? Sobretot per dues raons molt importants, perquè ells poden ser el foc d'infecció cap a una persona que està en situació de vulnerabilitat, no? Un dels nostres pacients, i nosaltres com a adults sans podem contaminar-nos i no patir la malaltia, però nosaltres podem ser transmissors sense adonar-nos cap a altres persones. I aquí està el tema de trencar aquesta transmissió a través de vacunar els sanitaris. En l'anterior campanya, Mutua va superar la mitjana catalana i el 33% del personal es va vacunar. La campanya, però, no oblida els anomenats grups de risc: persones més grans de 60 anys, embarassades, adults i nens amb alguna patologia cardiovascular o respiratòria, diabetis, insuficiència renal, immunodeprimits o persones obeses. El Departament de Salut ha adquirit gairebé 1,3 milions de dosis. 25.000 seran administrades als centres d'atenció primària i consultoris de Mútua des d'aquest dilluns i fins al 21 de desembre. L'any passat, l'epidèmia de grip es va perllongar durant 13 setmanes i l'activitat va ser moderada alta. 1.306 casos greus confirmats a tot Catalunya, 72 a Mútua. Aquest any la vacuna ha canviat una mica, porta 3 soques i una d'elles s'ha canviat perquè l'any passat vam tenir molt problema amb la grip B, especialment, que no estava gaire encertada, i bueno, esperem que aquest any, amb el canvi que s'ha fet, sigui més ajustada a la realitat que ens trobarem després al carrer. Els experts confien que després d'un hivern dur arribi un altre on el virus sigui menys actiu.
La vintena mitja marató de Terrassa vol ser internacional i batre el rècord de la prova. Els organitzadors volen aconseguir la presència d'atletes masculins de Kènia i femenines nacionals, entre 10 i 15 corredors de fora en funció de la disponibilitat i del cànon de l'Associació Internacional de Federacions d'Atletisme. Serà internacional. Què vol dir això? Pues que vindran gent de fora del país, fora de Catalunya i fora d'Espanya. No? Per què? Creiem que s'ho mereix. I inclús anirem a buscar el rècord de la prova, tant amb homes com amb dones. La mitja marató és un referent no només de ciutat, també exterior. Ve molta gent de fora i és, sense dubte, uns dels esdeveniments no només esportius, sinó també de ciutat, que atrau més gent i és, per tant, també un element clar de projecció de la ciutat. Com ja és tradicional, el cartell de les proves és obra de Jordi Canyameres. Per al 2019, el fotògraf terrassenc ha triat una imatge futurista que connecta amb la ciutat moderna del segle XXI. La cursa de 21 quilòmetres i la germana petita, la 14a Santi Centelles de 5, se celebraran diumenge 27 de gener. Entre les novetats figura el canvi del punt de sortida i arribada. Ja no serà el passeig 22 de juliol, sinó el Parc dels Catalans. Per tant, els organitzadors creuen que el recorregut després de la primera pujada serà pla i descendent i ajudarà a aconseguir un temps d'una hora i un minut en homes i una hora i 13 minuts en dones. A més, la Santi Centelles entra dins del Campionat de Catalunya. Així, els primers classificats en categoria masculina i femenina s'erigiran amb el títol de campió de Catalunya en aquesta distància. Carles Castillejo, vigent campió de la mitja i plusmarquista de la distància a Terrassa, actualment lesionat, correrà la de 5 quilòmetres. El logotip que identifica les curses amb la ciutat també ha canviat i els corredors que s'inscriguin a l'octubre es beneficiaran d'un 50% de descompte en el preu. Una exposició al gener i als Amics de les Arts recordarà les dues dècades d'història de la mitja. Una exposició dels 20 anys. Entre el 2 i el 25 de novembre, una vintena de bars i restaurants de la ciutat participen en una nova edició de les Jornades Gastronòmiques de la Caça i el Bolet. Una campanya que el dia 10 inclou la 13a edició de la Fira del Bolet, al voltant de la plaça del Triomf. La novetat d'aquest any és que totes les parades de la fira oferiran una etapa de caça. I aquest any el mercat vol fer una cosa diferenciadora, que oferirem una etapa cada parada relacionada amb els bolets. La tardor de la caça i el bolet va ser una de les primeres campanyes que el Gremi Empresarial d'Hostaleria, junt amb l'Ajuntament, van impulsar per dinamitzar el sector i projectar la ciutat fora de les seves fronteres. Terrassa és una ciutat superdivertida, super oberta a tothom ja. Creiem que des del Gremi, des de tothom, hem de fer que tothom vingui a Terrassa, que no marxin, que es quedin a Terrassa i seguir treballant entre tots. Jo volia també ressaltar el tema també del que significa a nivell econòmic tota l'activitat gastronòmica i turística i que evidentment és una font d'ingressos, de creació de negoci, d'ocupació i que evidentment com a ciutats de les persones que som i que volem ser, doncs hem de procurar també que ens generi una ocupació de qualitat, una ocupació que tingui molt present també la justícia social. En la presentació d'aquest dimecres a la Casa Museu Alegre de Sagrera s'han pogut tastar la croqueta de ceps i foie amb marmelada de tomàquet que ofereix la venta, l'espagueti amb tinta de calamar amb salsa de ceps i trufa que ofereix el Cafè del Teatre o el parmesà amb bolets que es pot trobar al Bar Zurito de la Rasa. Tot plegat en tapes i plats inclosos en menús que oscil·len entre els poc més dels 19 euros amb els gairebé 40 euros d'un menú degustació amb tot de productes de tardor. Les jornades gastronòmiques també ofereixen diferents paquets turístics que van des de la visita als museus de la ciutat fins a estades, excursions i rutes pel Parc Natural de Sant Llorenç i d'altres activitats relacionades amb la tardor.
Terrassa ha estat aquest divendres una altra vegada un plató de cinema. Concretament, el bar de la Societat Coral Els Amics del carrer Pantà ha estat l'escenari escollit per rodar algunes escenes de La hija de un ladrón, l'òpera prima de Belén Funes. La producció ja ha passat per Barcelona i arriba ara a diferents localitzacions de la ciutat gestionades i facilitades per la Terrassa Film Office. Funes s'ha format a l'ESCAC, ha dirigit dos curts, Sara a la fuga i La inútil, els dos produïts per Isabel Cuixet, i ara fa el salt al llargmetratge. La hija del ladrón és un film protagonitzat per Eduard Fernández i Greta Fernández. Els dos actors han treballat amb Funes en els anteriors curts. Com a la vida real, aquí interpreten un pare i una filla. Àlex Moner completa el repartiment principal. El film explica la història de Sara, una noia de 23 anys que té un fill de 6 mesos. El que més desitja és treballar, recuperar la seva parella i tenir una família. L'únic impediment serà el seu pare. La mateixa directora, juntament amb Marçal Cebrián, han escrit el guió que desenvolupa la idea del curt Sara a la fuga. La pel·lícula és una coproducció d'Oberon Cinematogràfica i BT Amprods i compta amb la participació de Radiotelevisió Espanyola, TV3 i Movistar Plus.